A partir dels anys 60 del segle XX, Dublín va convocar un concurs oficiós per veure qui era capaç de construir l'edifici més lleig, amb bonificació si això implicava enderrocar edificis georgians, un estil considerat com una herència de l'ocupació britànica. De tota manera, durant els darrers anys, alguns d'aquests atemptats urbanístics han estat esmenats. És el cas de la River House a Smithfield, un edifici construït el 1973 i que durant molts anys fou l'oficina municipal de l'impost de circulació. Després d'uns quants anys buit, fou enderrocat i ara hi ha l'Hotel Hampton, una marca de la cadena Hilton. Curiosament, i salvant les distàncies, les finestres quadrades fan que l'edifici actual tingui una certa similitud amb la River House. El projecte d'hotel va generar controvèrsia perquè els veïns alertaven que contribuiria a la gentrificació del barri, que ja ha esdevingut un feu dels modernets. La seu d'ESB, a Fitzwilliam Street Lower, que l'any 1965 va suposar l'enderroc de 16 cases georgianes, trencant un continu arquitectònic conegut com la Milla Georgiana i que fou acabada l'any 1978. 40 anys després, la companyia elèctrica va voler esmenar l'error comès en el passat i va construir un nou complex d'oficines amb un enfocament descrit com una reinterpretació del segle XXI del paisatge urbà històric de Dublín, que integra de manera subtil el passat i el present. L'Apollo House a Tara Street, un edifici de 9 plantes construït el 1969. Fou enderrocat a mitjan 2018 i ara hi ha el complex College Square que, amb 82,1 metres repartits entre 21 plantes, ha esdevingut l'edifici més alt de Dublín, destacant no només per la seva alçària, sinó també pel seu disseny contemporani i sostenible, així com per la diversitat d'usos, atès que hi ha oficines, espais comercials i zones comunes. Al solar del costat hi havia la Hawkins House, també enderrocada. La Telephone House, construïda al capdamunt de Marlborough Street durant els anys 70, després d'enderrocar unes quantes cases georgianes. Va allotjar oficines de l'empresa de telefonia estatal, d'aquí li ve el nom, i després d'uns quants anys vacant, Hilton l'ha reconvertida en un hotel de 290 suites dissenyades per a tota mena d'estades, curtes o llargues. El projecte no només representa un canvi d'ús, sinó que inclou una renovació completa de la façana, l'afegit de 2 plantes i una reconfiguració estructural per adaptar l'edifici als estàndards contemporanis.